Y como bien decimos siempre, gobierne quien gobierne, a pensiones se defiende, gobierne quien gobierne. Y eso va a ser una realidad. Mientras que estemos así organizados todos unitariamente, mientras que estemos en la calle, será una realidad. El compañero le va a leer una síntesis porque el ese último es el comunicado que eran 5 hojas. Ya le he hecho el compañero también el sistema, ya se la recibo. De todas formas, compañeros que tenéis un correo, recibiréis el concepto para poder empezar. Y no puede ser. Es que estoy de acuerdo con la verdad, que ha acabado septiembre, hemos hecho 2 años de la carrera política. Bueno, el compañero os lee el manifiesto, apoyar y aquí hasta la próxima. Buenas tardes a todos y a todas, compañeros y compañeras. Yo no sé desde que vea bien así el comando, evidentemente no explicar todo el que estamos viviendo. Todo el que se puede indicar una cosa de la estatal, de que es de una extensión que podría así, de ser el día que somos de la parte de la población. Elisa Raúl, una síntesis en la que quiero procurar no denunciar ninguna cosa sensible, es decir, un debate más que saca de muchos medios significativo, pero todo eso que vive con 40 cosas de este momento. En este caso, em diu en Raúl Robert, que vaig a intentar no morir. Avui, 1 d'octubre, és el nostre dia designat per l'Assemblea General de les Nacions Unides en 1990, com a Dia Internacional de les Pensions de les Persones Majors. Especialment les persones majors. Des de la Coordinadora Estatal per la Defensa del Sistema Públic de Pensions, volem agrair l'assistència a totes les persones i col·lectius presents que des de la nostra fundació fa més de 2 anys amb les plataformes avui integrades. Però ja fa 5 anys que s'estan mobilitzant al llarg de tot l'Estat. A hores d'ara som ja milions de persones pensionistes, algo que no s'esperaven els governs i menys aquell que hem tirat fora. Cal assenyalar que aquesta generació de majors és la que amb el seu treball, sacrifici i esforç va treure aquest país de la misèria econòmica per situar-lo entre les principals economies del món. És la generació que va combatre a la dictadura des del seu àmbit laboral gràcies a les lluites de la classe treballadora. Es van aconseguir condicions més dignes de treball i de salaris. És també la generació que lluità per la democràcia. La democràcia no la portarem perquè sí, sinó gràcies a la lluita dels treballadors. Perdura a aquest país un sistema de llibertats homologables a la resta d'Europa. Fou una lluita dura, llarga, cruel, que tingué víctimes mortals per poder gaudir d'una vida digna. En canvi, els diferents governs que representen el capital financer no han atès el que arreplega l'article 50 de la Constitució. Tot al contrari, han anat reduint les pensions fins al punt d'augmentar considerablement l'umbral de la pobresa. S'han passat pel forro l'estat social de dret que diu la nostra Constitució. Davant dels retalls dels drets, els i les pensionistes
han reaccionat com sempre amb valentia, rigor, perseverança, assumint el paper polític que no han estat capaços aquells que tenien la responsabilitat i no l'han fet. Nosaltres fem el paper polític exigint mitjançant milers de concentracions, manifestacions, signatures i xerrades, repetint, exigint la devolució del fons de reserva de la Seguretat Social, que ens han robat els pensionistes. Així com l'augment del IPC real, de viudetat i, en general, totes les pensions, fins als 1.080 euros, que ha de ser el mínim, com diu la Carta Social Europea. A més, s'ha d'anul·lar el copago farmacèutic, exigir el compliment de la llei de dependència i lluitar contra la bretxa salarial i discriminació de gènere. El sistema públic de pensions. Hem aconseguit que una part important de la societat assumisca com a pròpia la nostra taula reivindicativa, així com organitzacions cíviques, sindicals i polítiques. Hem aconseguit canviar el concepte que s'havia format dels pensionistes, perquè no som una classe passiva, ni molt menys. Estem al carrer de manera permanent, donant exemple de com es forma el moviment social, no partidista. I ja acabem. Sense vinculació amb partits ni sindicats, sense cap finançament, que és de tota la societat i és conseqüència lliure i en conseqüència és lliure y autónomo. De Valencia, los demás hacéis lo que queréis. Muchas gracias a todos, sobre todo los que queréis venir de fuera, y hasta la próxima.